Fa il video ora. Chi ha travuto? Chi ha travuto? Io apro la finestra che ti metto il fuoco. Métele su una hasta adentro. Video molto Guarda qui. Sta facendo video. Professionalment, no com a company. Com a tu, professional del periodisme, la tele, quin record tens més potent? Guapo. ¿Qué tal está? Cancho conseller encara. Jubilació se la va comprar esta cámara. Que no acabem, no? I del coll, a veure, men, què passa amb aquesta imatge, de veritat? Hola, I en Pep profesionales. va telefon vídeo. Ja està, ja està, clar. Ho ha dit ja na Cris, ja ho coneix, evidentment. És que a mi, com a càmera, a Joan Mas, mos dol més. I... Perquè va, us vull dir que efectivament... Por favor, no pongas esa cara de usurero, al menos que parezca que no es tuyo. No és mío, digo.